Hola, tens uns amics modernets que t'han convidat a un brunch. Un brunch? Si fins i tot ho has hagut de buscar a Google. Un brunch seria la mescla entre breakfast, esmorzar, i lunch, dinar. En català seria una cosa així com esmornar, que és el que de fet ja fas alguns diumenges. Però en aquest cas es serveixen dolços, berlines, croissants, brioixos i salats, com pizzas o amanides. Sorprèn-los amb un Mabre, una garnatxa blanca de l'Empordà, del celler Empordàlia. El Mabre és un peix de cap gros i aplanat. Té els ulls petits i els llavis sortits. No et recorda algú quan es lleva el diumenge després d'haver sortit de festa? Però el Mabre també juga entre les roques del Cap de Creus. Lliure, brillant, salvatge. Fixeu-vos en l'etiqueta. El Mabre és un peix social. Adora la biodiversitat, l'ecologia. Entén que vius en societat, però que adores l'Empordà. Per això, quan et plantegen una tradició americana, una moda més o menys cosmopolita, descol·loca'ls amb un vi que porti aire lliure, sol, onades. Què? El tastem? Fixeu-vos que té un color dauradet de garnatxeta molt guapo i a més es nota que té un puntet de criança, és a dir, que us aguantarà menjars extra saborosos. El nas fa olor de flors blanques, de vainilla i un puntet exòtic. El tasteu així com un Mabre, és ample, generós, mineral i té un final lleugerament mentolat. Lleugerament, no espereu tampoc trobar un after eight a la boca. Podeu combinar-lo amb un croissant de pernil dolç i formatge o amb una fajita de pollastre, pebrots i un puntet de salsa picant. És un vi per compartir, que té un esperit com el d'Empordàlia, que és una gran cooperativa, que exporta aquesta part més rural a tots els terrats de la ciutat. Si t'ha agradat, treu l'orgull pagès. Si et vols subscriure, love is in the air i posa'ns els teus comentaris que ens encanten. Mabre, un vi per un vermut a l'americana. Una garnatxa blanca autòctona de l'Empordà. I recorda, no diguis mai jo no hi entenc de vi. O t'agrada o no t'agrada. Salut!